Quan entrem en contacte amb el virus, inicialment n'hi ha un període de divisió del virus. Aquí nosaltres primer tindrem un període d'incubació que diem, en el qual el virus anirà dividint-se, però nosaltres pràcticament no tindrem símptomes. Això dura entre 5 i 10 dies. Posteriorment començaran els símptomes, que és quan tindrem la major càrrega del virus, que mica en mica anirà baixant, correlacionant-se amb la baixada també d'aquests símptomes. Aquí, la tècnica que tenim per detectar aquest virus que s'està replicant al nostre organisme és la PCR. Aquesta prova és la que es fa mitjançant un escobilló al nas i després també molt profundament a la gola. És una prova que el que recull és aquestes cèl·lules del tracte respiratori que estan carregades de virus. Com veieu, aquesta prova és la més sensible per detectar el virus en les primeres fases de la malaltia, sobretot quan la persona té símptomes, habitualment entre els 10 i els 15 primers dies. Una persona que tingui un Covid més greu, evidentment, això durarà encara més temps. Després tenim l'altra prova, que es diu serologia. Amb aquesta prova el que estem detectant són els anticossos específics contra el virus. A partir del dia 5 o 7 es comença a produir la primera defensa específica contra aquest virus, que es diu immunoglobulina IgM. Aquesta immunoglobulina és la que es produeix de manera més precoç, però també és la que s'acaba abans. Després de la IgM, habitualment, també a partir del dia 10 o sobretot el dia 15 de l'inici dels símptomes, es començarà a produir la immunoglobulina G. Aquesta immunoglobulina, com dic, comença a produir-se una miqueta més tard, però genera també una resposta d'anticossos molt més duradera en el temps. A dia d'avui no sabem quant duren aquests anticossos. Per això no podem parlar d'immunització. El que podem dir és que hem generat anticossos. Si el primer que se'ns detecta és una IgM, el que ens està dient és que hem detectat anticossos perquè hem tingut un contacte força recent amb el virus. Si el que se'ns detecta és una IgG, és que segurament aquest contacte ha sigut fa més temps. Però en aquesta malaltia el que estem veient és que la IgM i la IgG perduren positives molt de temps, ja que habitualment els virus el que fan és que aquesta curva baixa molt més ràpid que el que estem veient en aquesta malaltia. El que no sabem és que si aquesta durada en el temps significa que estem protegits, perquè el que ens està dient el test és que és positiu o negatiu, però no la quantitat de defenses que tenim i si aquesta quantitat és suficient per protegir-nos davant de trobar-nos de nou amb el virus. Molt important, quan estem fent una prova a una persona, sobretot si és asimptomàtica, hem de tenir aquestes dues proves, la PCR i la serologia, perquè en funció del temps de la malaltia en el que ens trobem, sortirà positiu la PCR i negatiu les serologies si estem en els primers 15 dies, o al contrari, les serologies sortiran positives i la PCR negativa si estem a partir del dia 15 de la malaltia. Per això és important, sobretot al personal asimptomàtic, fer les dues proves, ja que és la combinació d'ambes la que ens indica en quina fase de la malaltia estem. També és important recordar que això és el que diem serologies. I les serologies no es fan amb una torunda o escobilló al tracte respiratori. Sempre s'han de fer a la sang. Si ho fem a la sang del dit, és una prova que diem capil·lar o el que es diu comúment com un test ràpid, ja que es fa amb una goteta de sang del dit. Mentre que les proves que són més sensibles, vull dir, aquelles que detecten amb més precisió si tenim o no aquests anticossos, es fan directament amb extraccions del plasma, o sigui, de la sang. Amb la qual cosa, la capil·lar o test ràpid té l'avantatge que es pot fer a qualsevol puesto, perquè és una prova que es fa al moment, al dit, i tenim el resultat al moment. Però és menys sensible. Això significa que podem tenir resultats en persones que estan infectades i que són falsament negatius o al contrari. N'hi ha virus, altres coronavirus, que poden donar falsos positius per la malaltia que estem estudiant.
Mentre que si la fem al plasma és més complicat perquè se'ns ha de fer una extracció de sang amb tota la infraestructura que allò comporta, però és una prova que és més sensible i fallarà molt menys a l'hora de diagnosticar-nos la malaltia.